La llum de la sala Sarau s'apaga, les espelmes de les taules s'encenen i les portes s'obren al públic. El tastautor es ve carregat de propostes. Com una bona sopa, durant 4 sessions podrem assaborir algunes de les propostes més interessants de l'actual panorama de la música en català. Segurament el Tastautors, entre d'altres, ha creat escola, perquè hi ha llocs diferents que estan copiant formats amb la seva versió, adaptat al seu territori, sí. Això de fet era la nostra intenció, és a dir, que la gent agafés una idea, la transformés en relació amb la seva realitat i a partir d'aquí doncs, fes créixer el panorama musical català i li donés una sortida, unes oportunitats. Van encenent espelmes arreu del territori dels països catalans i això ens encanta. De fet, ha sigut sempre l'objectiu bàsic del Tastautors, donar l'oportunitat a grups que comencen i poder-los oferir una sala ambientada i amb aquest caliu i que dona molt peu a fer bona música i a sentir-s'hi molt còmode i sempre poder-los deixar un espai per tocar i poder-los ajuntar amb un grup que ja té una trajectòria consolidada i que ve aquí a presentar-nos una proposta que ja té una maduresa musical considerable i que és un, bueno, de fet és un plaer sentir els dos grups que venen cada any. I si fins ara apostàvem per agafar un grup novell i un d'experimentat, avui el primer dia per començar n'ajuntem un de novell i un d'experimentat. Novell no tant, l'Esbelda no és novell, però sí que un de més jove i un de més gran. Dins un mateix grup ajuntem les generacions. Això mateix. Exacte. No, ens fa molta il·lusió engegar el Tastautors 2012 i bé, esperem que hi hagi una gran afluència i que tots pugueu gaudir de la bona música que intentem oferir. Em dic Bàrbara i m'agrada la música i les cançons. I aquests són els Morenos, no són flamencs, però també li agrada la música i les cançons. Els primers en pujar a l'escenari va ser Bàrbara i els Morenos, una proposta carregada d'originalitat. La Bàrbara volia aprendre català i ho ha fet a través de les cançons populars infantils. Un dia va decidir emprendre un llarg viatge i ho va fer de la companyia dels Morenos, Joan Pons, cantant del Petit de Calaril, i Mau Boades. He començat a investigar les cançons que cantaven els nens aquí, perquè estava aprenent el català i descobria que m'anava molt bé aquestes cançons per aprendre l'idioma. Jo em dic Bàrbara i sóc flamenca. Flamenca no, de la música flamenca, encara que m'agradi molt. Ole. Flamenca de Bèlgica. I sóc flamenca perquè parlo flamenc, que és un idioma. De fet, he fet aquesta cançó que he cantat just ara... Un disc i un llibre que explica una mica aquesta història, aquesta investigació, diguéssim, i en el disc hi ha versions meves d'aquestes cançons. I com que sóc una belga i em dic Bàrbara, n'he aprofitat de fer-ne versions bàrbares i versions diferents de cançons catalanes, però treballada per una forastera. La nit seguia i ho feia de la mà d'un duet ben especial, en Carles Belda i en Jaume Arnella, un romancer i un acordionista que amb un gran sentit de l'humor ens apropaven un recital ben gustós i sense embuts. Un recital entre dues generacions musicals ben distintes però alhora unides per la seva compenetració. Moments humorístics i grans aplaudiments per a aquest duet que el públic no deixava marxar. Hi ha una vella taverna, vora bord del port, hi ha un bar de mala mort. La-i-la-la, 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 la-i-la-la. Trobar-se i fer coses conjuntes és una cosa que està una mica despert i t'obliga a fer una mica de gimnàstica i de, aviam si pots saltar una mica de xispa, de creativitat, i llavors això és aquest marge que ens donem de per poder respirar. Jo m'ho passo molt bé, normalment amb les vegades que ho hem fet. La prova és que fa una estona hem estat repassant el repertori. Jo ja m'ho he passat molt bé repassant. Sí, imagina-t'ho. Em vols dir, fina estimada, on és l'encenedor blanc?
Sota Mínims és el nom que rep el grup que es va deixar veure pel bar Tarambana en el loft dels autors d'enguany. Ells mateixos es defineixen amb un estil rock-pop, però en aquesta ocasió, però, van haver de tocar amb un estil acústic i per poder-ho fer van haver de prescindir de la bateria i del baix. Germans de Sang Lliure van ser algunes de les cançons que van interpretar. Però la primera proposta pel cicle musical dels dijous de Loft dels Tautors van ser el grup de Mansells, tres noies que van fer que la nit de Reis estigués ben animada. En tres perruques negres de Mansells va pujar a l'escenari d'un tarambana que no parava d'entrar gent col·lapsant les entrades. Però en el concert es van poder escoltar cançons com La generació del tofu, Diumenge o Modernillo, amb un ukulele, una guitarra, un banjo, una trompeta, dues caixes i un baix. Les finalistes del concurs Sona Nou van fer disfrutar a tot el públic assistent. Els pròxims grups que es deixaran veure per l'Off dels Tautors seran Giraldo el 19 de gener, Caliu el dia 26, Alexia el dia 2 de febrer i finalment Nico Roig el 9 de febrer.